Hola a tots i benvinguts en un vídeo en català per explicar-vos els termes bàsics dels verbs modals. Can, could, must, have to, should, ought to, will be able to, had to. Aquells verbs que fem servir per determinades situacions. Situacions com, per exemple, habilitats que tenim, ability, coses que sabem fer. Permission, quan has de donar permís o t'han de donar permís. Obligation, quan t'obliguen a fer, has de fer una cosa o no l'has de fer. Advice, quan has de donar consell o et donen consell. Prohibition, quan està prohibit que facis una cosa, no l'has de fer. Necessity, quan necessites fer una cosa o no necessites fer-la. Per totes aquestes situacions, utilitzem diferents modals. Què tenen en comú els verbs modals? Una de les coses que tenen en comú i que heu de recordar és que són verbs que no es comporten com els altres. És a dir, tu no dius can o cans per la tercera persona del singular. I tampoc poses ed per ficar el passat. I tampoc fiques ing per fer el temps continus. No. Aquests verbs no canvien i sempre s'escriuen igual. És a dir, quan els escriguis en negatiu, clar que hauràs de dir can't o hauràs de dir couldn't o potser mustn't, o shouldn't, o will be able to serà won't be able to, etc. En aquest sentit, sí que els fem negatius així. Què vol dir que els utilitzem per a aquestes diferents situacions? Bé, doncs, per exemple, si jo dic I can sing like Celine Dion, és que sé fer-ho. Puc cantar com la Celine Dion, i això és veritat. Si no pogués fer-ho, doncs diria I can't. Si vull demanar permís per fer alguna cosa, preguntaré Can I leave? Puc marxar? I si em donen el permís, em diran Yes, you can leave. I si no, em diran You can't leave. Quan és una obligació, diré You must be punctual. Has de ser puntual. Per un consell, You should study more. Hauries d'estudiar més. Per una prohibició, you mustn't talk, no has de parlar, que seria el mateix que dir you can't talk, no pots parlar. I per una necessitat, I need to go, necessito marxar. És molt important també recordar que els modals els podem fer servir en el present, en el passat i en el futur. Si jo tinc una habilitat ara, faré servir can, I can play the piano. I si la tenia quan era petit i ara ja no la tinc, doncs diré, when I was 5 years old, I could play the piano. Quan tenia 5 anys, podia tocar el piano. Amb l'obligació igual. Si tu tens una obligació, que és ara, farà servir must. I must study more. O també pots dir, I have to study more. Hi ha una petita diferència, que ja s'explicarà en un altre moment. Però si aquesta obligació és del passat, farà servir had to. I had to study more. L'any passat havia d'estudiar molt. I had to study more. I aquest any no haig d'estudiar tant. Per tant, recordem què fem servir en present i què fem servir en passat. Crec que quan més s'aprèn és fent un exercici i que t'expliquin com es fa i per què està bé i per què està malament. Una cosa molt bàsica, però molt pràctica, que a vegades els alumnes no es fixen quan fan un exercici, és que quan tenim un exercici en el qual hem de triar entre dues opcions, les opcions les tenim aquí, sempre ens hem de fixar que aquestes dues opcions, veieu que estan escrites en lletra cursiva? Això ens indica quines són les opcions, que ho hem de tenir molt clar, perquè si no la frase, si és llarga, ens podem confondre. Fixeu-vos. Andy ought to do some work with charity, o Andy should to do some work with charity. Aquí tenim per triar ought o should. Llavors, el que hem de recordar és que per donar consell en anglès podem fer servir should o podem fer servir ought to. Que totes dues volen dir el mateix. Hauries de. El que passa que ought to doncs porta to més un verb i should doncs simplement és should més un verb. Llavors, si mirem el primer exemple, si veiem que la frase ja porta to do some work with charity, doncs, evidentment, la resposta correcta només pot ser ought,
perquè és la que va amb to, perquè tu no pots dir Andy should to do some work with charity, perquè estaria malament. Realment el que significa la frase no és important en aquests exercicis mecànics. Sí que charity vol dir per caritat, per ajudar els pobres, però l'important aquí és la gramàtica i saber triar la resposta correcta. Fes pausa al vídeo, intenta fer triar quina és la resposta correcta i després escolta la solució. El número 2, evidentment, la resposta correcta és he should be a journalist, perquè si has dit que escriu molt bé, per tant, hauria de ser periodista. No pots dir can't be a journalist perquè no té sentit. En el número 3 el que veiem és que en les opcions tenim aquest I'll, que nosaltres sabem que I'll és el mateix que I will. Per tant, aquí estem parlant de la combinació modal per expressar l'habilitat en el futur. I will be able to. Aquesta és l'habilitat en el futur. L'habilitat en el passat es fa amb could i en el present es fa amb can. Però aquí en la número 3 tenim will, que és amb el futur. I a més ho sabem perquè la frase diu tomorrow, que vol dir demà. Per tant, la frase indica demà, futur. Per tant, la could no pot ser, és incorrecta perquè es refereix al passat, i a tenir la resposta correcta. I'll be able to come to the talk tomorrow. La número 4 potser és la més difícil. Diu que la Chloe is very artistic, és artística, se li dona bé l'art, però I don't think he should do a degree in art. Aquí has de veure ben bé on acaba l'opció i on segueix la frase. Veus que en cursiva diu should i l'altra opció en cursiva és won't be able to. Aquesta és l'opció en cursiva. En realitat aquí l'opció, la millor opció és should, però també perquè queda bé a la frase, perquè dius la Chloe is very artistic, però no penso que hauria de fer una carrera en art. I després, com que hi ha un punt seguit i després diu design will be better, és que penses que no hauria de fer una carrera d'art, sinó que hauria de fer una de disseny, que disseny hi aniria millor. Per tant, aquí la resposta correcta també per significat seria should, que no necessita de to, recordem, should do. Should do, que és el verb de la número 4. La 5 és molt fàcil. Si la impressora no funciona, no puc imprimir. Per tant, I can't print my letter because my printer isn't working. A la 6... diu, when I was 5, quan tenia 5 anys. Per tant, es refereix al passat. Per tant, només puc triar ability in the past. I could play the cello. I l'última, diu, no em deixen, I'm not allowed to. No em deixen quedar-me fins tard. Per tant, haig de triar I can't o I ought to. Doncs ha de ser I can't. I can't stay out late. No puc perquè no em deixen. I seguim amb un altre exercici. En aquest exercici hem de corregir allò que estigui malament. Sabem que Amir should to go abroad to learn languages. Sabem que should va seguit d'un verb. No porta to. Per tant, aquest to va fora. Frank is very mathematical. He'd be able to do work out complicated equations in his head. He'd be able to... No està conjugat aquest verb. Llavors aquí hem de dir... He is able to do work. Però aquí, massa verbs. Aquí el que hem de fer és treure tot això i ficar can, perquè és l'habilitat que ell té. Frank is very mathematical. El Frank és matemàtic, se li donen bé les matemàtiques. He can work out complicated equations. Work out vol dir solucionar. Pot solucionar, pot fer equacions complicades. La número 3, doncs, està clar que jo us he dit que els modals no porten S, no porten ING, no porten... s'escriuen sempre igual. Per tant, aquí s'obre aquest do. I, a més, com que és una pregunta, doncs, haig de posar should I go? Els modals, per fer la pregunta, simplement els hem de girar. La següent és, my dad's not very good at languages. Si al meu pare no se li donen bé els idiomes, què és? Que no té aquesta habilitat. Per tant, he can't. Simplement, he can't speak. He can't speak any French. Aquesta seria si no tingués l'habilitat. Però què hem de fer? Què hem de fer? I això ho he fet malament expressament. Sempre hem de llegir la frase fins al final. Per què? Perquè si la frase diu, fixeu-vos bé, si la frase diu next month, és el mes que ve. Per tant, aquí és algo del futur.
quins modals, de quina manera d'expressar el futur tinc amb el be able to, vale? Però recordem és will be able to, que això és podré, podré o podràs, podrà, podrem, etc. I aquí, com que parlem del meu pare, d'ell, he, i com que és negatiu, com que és negatiu, haig de ficar won't. He won't be able to speak any French. La cinquèntima element, molt fàcil, recordem, ought to do. El should porta un verb directament, should més un verb, i el ought to necessita el to. Aquí què diu? Yesterday, ahir. Si és ahir no podem dir I can't. Ha de ser amb el could, que és en passat, i couldn't. I esta també, aquesta, és en passat, doncs could. La vuit, next, és en futur. Per tant, en futur, ja sabem, will be able to. I finalment, per acabar, tenim aquest exercici, que és una mica més difícil perquè no tenim cap opció. Tenim un espai i hem de posar, podem posar should o ought to, qualsevol de les dues, per donar consell. Could, si és en passat, per expressar una habilitat. Can, si és en present, per expressar una habilitat. O will be able to, si és en futur, per expressar una habilitat. Fixeu-vos, Sue isn't well. Sue isn't well vol dir que no es troba bé, la Sue. Llavors, què hauria de fer? Rest, que és descansar. She should rest o she ought to rest, que és el mateix. Número 1. Sorry, I'll be on holiday next week. So, si estaràs de vacances no podràs anar a la festa. Per tant, aquí ha d'anar alguna cosa negatiu, alguna cosa negatiu. Que serà, no podré anar a la teva festa. Per tant, hem de ficar won't be able to come to your party. Que serà, no podré. My grandma write very well when she was younger. Si és que podia fer-ho quan era més jove, doncs què hem de ficar? Could. 3. We learn some Portuguese, aprendre portuguès, before we go on holiday to Brazil. Abans d'anar de vacances a Brasil. Doncs, a mi em sembla que aquí hauríem de ficar should. Hauríem d'aprendre portuguès, perquè a Brasil es parla portuguès. Abans d'anar allà, hauríem d'aprendre portuguès. We should learn some Portuguese. La següent frase diu yesterday. Això ja m'indica que és en passat, que és ahir. Per tant, serà... A veure què significa walk very far yesterday. He was too tired. Caminar gaire lluny ahir, estava massa cansat. Si estava massa cansat és que no va poder caminar gaire lluny. Per tant, ficarem negatiu. Couldn't. I aquí, la 5, la Kate corre ràpid. She's won a lot of competition. Per tant, pot córrer ràpid, perquè no ens indica que sigui ni en passat ni en futur. Per tant, en present, pot fer-ho. 6. I wasn't good at many sports at school, but... Això és en passat. Es refereixen quan anava a l'escola, en passat. Per tant, aquí hem de ficar could, pel que significa la frase. No era bon en esports, però podia jugar al tennis bé. I l'última, David go to bed because he isn't feeling well. Doncs, consell. David should go to bed because he isn't feeling well. Bé, espero que aquest vídeo us hagi ajudat. És una mica llarg, però penso que és important repassar els exercicis i com es fan, en aquest cas, perquè us ajudi a entendre més bé la solució.